I acabem amb la primera imatge que vos heu mostrat. Avui ha començat una nova edició del torneig benèfic Nadal Olazábal al camp de golf de Pula. Tot el que se'n recapti es destinarà a les fundacions dels dos esportistes. Nadal aprofita el torneig per practicar una de les seves aficions preferides, el golf. Des del 2013, Olazábal i Nadal gaudeixen durant dos dies de l'esport amb finalitat solidària. Entre els participants, el tenista Marc López o el golfista Álvaro Quirós.